Ui, aquí hi ha restos de teules. Quan van construir això ja hi havia hagut un castell aquí. Com em putem? Ei, molt bé. Aquí. Diu que no us desprengui la pedra, eh? Això sí que no. Això no ho podem metre. Bueno, molt bé. Ja m'aparto. Ja estem arribant. Ja estem arribant. Ui. Aquest vídeo que no el vegi la petita, no? Bien! Molt bé, Josep. Ja. Molt bé. Gamberros!